escoltar una bella història en un cafè. Era una xiqueta que del poble es va escapar. Anduriña jove que va volar. Ploren al pensar on estarà. Més ningú la vol anar a buscar. Anduriña, aquí graven els que hagi deixat. Torna prompte a port, per favor. Ja jo està junt amb l'alla.